qualsevol vacuna, qualsevol medicació, qualsevol intervenció mèdica, sempre tenim tres criteris per poder valorar si és o no oportuna. I aquests tres criteris són la necessitat, l'eficàcia, la seguretat. No? Això és una obvietat. Començaré pel primer, que és el de la necessitat. La incidència real d'aquesta malaltia, que és aquest càncer de coll d'úter, seria d'aquest 0,004%. Aleshores, això significa que tenim una perspectiva de fer una intervenció sanitària que, a més, està inclosa en aquest moment en el calendari vacunacional i que, a més, té un cost sanitari que, diríem, que els diners que s'inverteixen en aquesta vacuna i, a més, ara en temps de retallades, que s'ha retallat altres coses, però no s'ha retallat la dotació per aquesta vacuna, és desproporcionat, això per començar, sense saber si és eficaç o si és segura, sinó que és fer una intervenció, donar importància amb una intervenció de salut pública quan, en el moment present, tenim altres necessitats que són molt més importants i que tenen un percentatge d'afectació en la població molt més important. A Catalunya ens van fer cas, a nivell polític van fer cas a les persones expertes, diguéssim, entre cometes, en vacunació i van acceptar l'opció que políticament potser tenia més desgast perquè van tenir molta pressió, però van dir vacunarem a les noies el més aviat possible dins del marge que hem pactat i van començar a les noies de sisè de primària i al curs següent d'una vegada acceptat el tema. I per què van dir noies de sisè de primària? Perquè tenim molta experiència en vacunació escolar, l'hepatitis B l'hem fet en vacunació escolar durant molts anys i sabíem que quan vacunem a nivell de salut escolar aconseguim millors cobertures, aconseguim una millor protecció poblacional i per tant una més gran equitat perquè després, si de cas, comentarem, no? ja s'ha dit, el Papa Nicolau és una cosa que aquí hi ha moltes dones i cadascuna sabrà com es fa el Papa Nicolau, però normalment hi ha un sobrescreening en les classes més pudents i un infrascreening en les classes amb menys recursos, no? Tant intel·lectuals com econòmics. Què passa? Que podem fer prevenció secundària amb el Papa Nicolau, però el Papa Nicolau té moltes limitacions i el Papa Nicolau també té molt preu, o sigui, no és una cosa barata. A mi el que més m'ha sorprès de l'exposició és aquesta, si ho he entès bé, afirmació que feies de que la vacuna d'alguna manera pot suplir el Papa Nicolau o pot disminuir la necessitat del Papa Nicolau. És a dir, el Papa Nicolau no només diagnostica el virus del papiloma, el Papa Nicolau és per la gonorrea i el Papa Nicolau és per la sífilis i per totes les infeccions de transmissió sexual. Jo no he dit que substitueix, ara en aquest moment no... Bueno, jo he dit que pot substituir l'estratègia global, he dit la detecció d'HPV. No sé si m'he explicat malament, perquè anava molt de pressa. Però clar, el cost, quan has parlat, has volgut dir que redueixi el cost. O sigui, el primer que vam fer en el moment d'aconsellar la introducció de la vacunació és que no es podia descuidar la prevenció secundària, sinó al revés, incrementar-la, no? Perquè la vacuna inclús pot donar una falsa seguretat. No, és que això tinc dades també que ja te les anomenaré de l'augment. Encara que tu, en aquest moment, en el nostre país, podíem estar parlant de fins i tot el 80% de prevenció, tenint en compte la protecció creuada, quedaria un 20%. No, però això... Però que per tant s'ha de fer. Però el tema és el següent. La història natural de la malaltia, per què fem Papa Nicolaus a partir dels 25 anys o a partir d'un any de la relació sexual i tal? Perquè sabem que la probabilitat de que hi hagi... pel sexe, sobretot, lesions en un termini de temps curt, és important. I a més, com que el Papa Nicolau té una sensibilitat baixa i especialment baixa per a l'adenocarcinoma, doncs hem d'anar fent cada 3 anys perquè d'aquesta manera, encara que fallem la primera vegada, tenim temps la segona i si no la tercera d'enxampar-lo. En canvi, el test d'HPV, si vacunem a totes les noies quan arriben als 25 anys, el 16 no el tindran i el 18. Però això no ho sabem. Sí que ho sabem. No sabem quant dura l'efecte. Sí,
Sí, perquè ara ja tenim dades. Sí, però el màxim que sabrem és del 2006, quan hem començat amb ara. No, tenim els assajos clínics que van començar abans. De quina quantitat? Ara estem per 9 anys i escaig. Molt bé, doncs per tant no ho sabem. Que t'ho pot dir. Per tant, si són 11 i estem per 9 anys, els 25 encara no ho sabem. Les dades de la doctora Diana Harper, que també en la seva exposició ha parlat vostè dels experts, i jo per això m'he adreçat, com si la, diríem, entre els experts hi hagués un consens. No? Llavors hi hagués doncs, el senyor Solà, que és el pare d'una criatura que li tocava vacunar, i per exemple jo que no em dedico no, oficialment cada dia al tema de les vacunes, com es pot dedicar a vostè, però evidentment que quan es fa una exposició com la que jo he fet, això no es basa en les pròpies opinions personals, sinó que la persona que he citat de referència és Diane Harper i que dubto que hi hagi en el món una persona que tingui més experiència en aquest moment amb aquesta vacuna, o com a mínim ella entra dintre del que serien les qualificacions d'experts, però no és només ella. En el moment en què es va introduir aquesta vacuna i han continuat consistentment, hi va haver un document de tots el que seria la Comissió dels Medicaments d'Alemanya, dels metges, és a dir, l'Associació de Metges Alemanya, tenen el seu comitè de medicaments, i aquest comitè va fer un informe en el qual es manifestaven en contra de la introducció d'aquesta vacuna. En el nostre país hi va haver també una petició de moratòria en el moment de la introducció de la vacuna. O sigui, que en cap moment es pot dir o es pot intentar transmetre la idea de que entre els experts de les vacunes hi ha hagut consens en la manera com s'ha introduït aquesta vacuna en el seu moment inicial i en la manera com s'està duent a terme aquesta vacunació i en el fet que es continuï en el calendari vacunacional. En cap moment hi ha hagut consens, sinó que hi ha hagut una manifestació extraordinària amb 10.000 signatures al nostre país i una manifestació signada pels principals representants a Alemanya i ha sigut el govern, com molt vostè, molt ben dit, vostè ha exposat, la decisió no ha sigut en darrer terme del que serien les institucions científiques, sinó una decisió aconsellada per les institucions científiques o pel que seria el departament corresponent, també controlat políticament, però una decisió feta des de l'estament polític i amb unes pressions que doncs, també, si cal, faig la referència de qui ha fet aquest estudi. Això pel que fa al primer punt, que és el de la necessitat. Ara passem al de l'eficàcia. Fins ara, el que sabem és, si aquesta vacuna es va començar a posar el 2006, sabem, ara que som el 2013, doncs això que són 7 anys, no? Màxim podem parlar d'aquests 7 anys i ja sabem que aquests 7 anys no són el 100% de les nenes vacunades les que continuen tenint anticossos al cap de 7 anys. Que hi ha un terç de les nenes vacunades amb la vacuna Cervarix que al cap de 5 anys han perdut els anticossos. Això és una dada que tenim. I ho sabem, què passarà al cap de 20 anys? No ho sabem. I per què no ho sabem? Home, perquè hem començat el 2006. Això és una vacuna experimental i és una vacuna que hem de seguir estudiant per poder saber aquesta dada. Jo aquesta informació l'he obtingut de la doctora Diana Harper, que és la que va fer tota la investigació bàsica per poder portar la vacuna Gardasil al mercat. I aquesta metgessa, que és la de referència en el que fa a la investigació bàsica d'aquesta vacuna, és la que ha dit que és absolutament contrari als coneixements que tenim d'aquest virus i d'aquesta vacuna fer una vacunació massiva de les nenes com s'està fent, una vacunació sistemàtica. Que aquesta vacuna, en tot cas, i dient, i aquesta és la que la principal investigadora de la recerca, en tot cas, dient que és una vacuna experimental, si una dona, pel que sigui, sap que no podrà fer regularment el test de Papa Nicolau, agafant la seva responsabilitat amb coneixement informat i sabent el que es fa, potser pot dir, doncs jo corro el risc dels efectes secundaris perquè en el meu cas potser em compensa. Això, en tot cas, és, en el moment actual, seria un ús racional d'aquesta vacuna. En cap cas, una vacunació sistemàtica en les nenes perquè tenim una eficàcia que perden anticossos un percentatge molt alt i no sabem si totes al cap de 10 anys i perquè els efectes secundaris, com acabem de sentir, són tan greus. Efectivitat és quan una vacuna ja no és un assaig clínic que vas seguint, sinó que és la poses al carrer i mires què passa. Doncs en Austràlia, en quant a verrugues genitals, que és una cosa que va més ràpid que el càncer, ha estat impressionant, no? O sigui, no només ha disminuït en les noies, sinó també en els nois, en les parelles sexuals d'aquestes persones, no?, que han estat vacunades. En canvi, no s'ha vist de creixement en la gent que no està relacionada, per exemple, els homes que fan sexe amb homes i les dones més grans, no? O sigui, això està demostrant efectivitat de la vacuna. Què més estem veient? Estem veient ja que les lesions d'alt grau, que això ja és
l'objectiu d'efectivitat, per dir-ho d'alguna manera, perquè és el que ens proposàvem mesurar, encara que, evidentment, fins que no passin 30 anys no podrem saber què passa amb el càncer, però amb l'intermig sí que tenim dades clares de disminució. El més, diríem, conservador que es pot dir és que és una vacuna experimental. Com vostè comentava, que sabem segur que el 45 no ocuparà el nínxol ecològic, el que sabem segur és que estem modificant les condicions on aquest virus fins ara es manifestava, diríem, la resposta immunològica, i això, com dic, el més conservador que podem dir és que no sabem el que passarà, i això és el que en ciència ens correspon dir. I això és el que els correspon saber als pares, perquè vostè també al final ha dit, doncs bé, hi ha pares com vostè que ha decidit no operar la filla, però jo abans, quan he fet la intervenció, ja he explicat que aquest pare que tinc aquí a la dreta és un pare molt especial i que té uns recursos que no tenen la majoria dels pares. I per tant, aquests pares molt raonables que decideixen no fer-ho, aquesta informació, qui té la responsabilitat de fer-la arribar? Han de ser els pares individuals, els que tinguin accés al PubMed i que tinguin accés als articles en anglès, o ha de ser l'administració la que sigui conscient que està introduint una vacuna experimental i que qualsevol pare sàpiga, perquè a mi m'han enviat molts pares la informació que se'ls dona a l'escola. I és una informació que diu que aquesta vacuna fa prevenció del càncer de coll d'úter, i això l'autoritat catalana que faci la regulació d'això és responsable d'un engany en els pares, que pot portar, com hem dit abans, a efectes secundaris gravíssims. Aquest paper que a mi m'ha arribat de les escoles de Catalunya diu fa prevenció del 70% dels casos de coll d'úter i és una vacuna segura. Aquestes dues afirmacions, amb les dades científiques que tenim, no es poden dir de cap manera. Per tant, els responsables, que igual és el seu departament, doncs això és precisament el que estem, per això estem aquí i per això hi ha persones com jo clarament que demanen que s'aturi aquesta vacunació. Respecte a que la vacuna és experimental, fa 7 o 8 anys que no és experimental. És una vacuna que ha superat tota la fase experimental i ha superat bé els assajos clínics normalment de molts fàrmacs. Fàrmacs que pren la gent tots els dies tenen fases 3 de 300 persones. I aquestes vacunes tenen fases 3 de 30.000. I després hi ha la fase 4, que és la vigilància post-marketing i post-comercialització, però això ja no és experimental. Ja és una fase en què la vacuna s'està administrant a la població. No sé, crec que m'he deixat coses, però... Només amb això d'experimental, que el meu ús és experimental perquè no sabem si fa això que diu que farà. O sigui, la prevenció de berrugues està molt bé, però no cal gastar-se 100 euros en una vacuna per fer la prevenció de vacunes, de berrugues, i per tant la prevenció del càncer, que és el que aquesta vacuna s'ha permès que es digui i ha arribat així la informació, i el nostre país està arribant als pares un full que diu fa prevenció del 70% dels càncers, i el que hauria de dir és que això ho estem experimentant. I vol vostè que amb la seva filla forma part d'aquest experiment? Això no ho podem afirmar, perquè si realment fa prevenció d'un sol cas de càncer, això no ho podem saber fins que no hi hagi hagut el temps de la història natural necessari per saber-ho. Pel que fa a la seguretat, totes les associacions, diríem, entre efectes secundaris de mort, efectes secundaris de paràlisi permanent amb nenes sanes d'11, 12, 13 anys, els efectes secundaris de vasculitis, els efectes secundaris de paràlisis, encefalitis diverses, tot això són associacions temporals. Què vol dir associacions temporals? Vol dir que li han posat la vacuna i no aquella mateixa tarda, sinó de vegades al cap d'una setmana, al cap d'un mes, al cap de mig any, al cap d'un any. Aquella nena té o desenrotlla aquest tipus de patologia o mor. Des del mes d'octubre d'aquest 2012 tenim la investigació d'aquests dos investigadors canadencs, que són Lucía Tomljenovic i el seu company de recerca, que es diu Shaw, de cognom. Aquests investigadors, per primera vegada, el mes d'octubre del 2012, han pogut demostrar no una associació temporal entre la vacuna del papiloma i la mort de nenes sanes, absolutament sanes, sinó l'associació causal. Per tant, tenim una vacuna, com deia, que no és justificada des d'una perspectiva de salut pública que tingui en compte les necessitats reals i no els interessos econòmics privats d'unes certes companyies. Tenim la principal investigadora desaconsellant-ho, tenim una eficàcia que no està demostrada i tenim una hipòtesi plausible de que això pugui crear uns nínxols ecològics i tenim uns efectes secundaris que arriben a ser la mort en nenes sanes i, evidentment, totes les paràlisis i tots els problemes associats.
Jo he donat aquesta informació i ara cadascú que decideixi. La meva postura és dir, jo demano a l'administració pública que aturi aquesta vacunació el més aviat possible i que cap pare ni mare no li posi, no es deixi posar, no deixi que les seves filles li posin aquesta vacuna.